Acabem d'estrenar el mes d'abril i ja sabeu que abril és per excel·lència el mes que es dedica al llibre, amb moltes fires del llibre a diferents municipis, amb la festa de Sant Jordi, de la Rosa i el llibre. I bé, avui, ja veieu, aquí acompanyada d'Òscar París, benvingut, primer. Hola, què tal, gràcies. Com a representant d'Ona d'Edicions i a més rodejats de moltíssims llibres. La veritat és que des d'Ona d'Edicions es fa un treball molt important en l'edició de diferents llibres que sobretot fan referència al territori, també en un pes específic en el món de la gastronomia, no?, de la cuina, i també amb els llibres que venen a ser de l'apartat o la secció més infantil. Sí. Avui parlarem de tot això, parlarem de llibres, parlarem d'autors i començarem primer, si et sembla, Òscar, una miqueta de la filosofia, no?, d'Ona d'Edicions, una miqueta del vostre caràcter, del vostre tarannà, quin és el vostre treball, què és el que busqueu una mica? Pues bé, d'Ona d'Edicions, des de que naix l'any 2003, quan la funda el Miquel Àngel Pradilla i Ramon París, sorgís com un projecte cultural per a un territori, per a este territori nostre, interautonòmic, Cruïlla, però a la vegada perifèria del sud de Catalunya, nord de València, i era una miqueta d'aprofundir en l'estudi de les nostres comarques, conèixer-nos una miqueta més a nosaltres mateixos a través d'una eina fonamental com és el llibre, a través de l'edició, de propostes literàries, tant en el camp de la ficció, de la no ficció, doncs el que pretenem és una miqueta d'apropar el nostre patrimoni, diguem, a la nostra gent. Patrimoni ho entès d'una manera totalment diversa. Patrimoni són els campanars, però també és la cuina, la parla, els nostres personatges, la música i també és patrimoni les històries que fan la gent d'ací. I a poc, amb el pas dels anys, este projecte que va néixer amb una intenció, podem dir, de quilòmetre zero, doncs ha anat creixent i ja estem doncs, també abastant literatura de tot el que és la parla catalana, de Barcelona, València, Alacant, les Illes, i tenim doncs, aquestes dues vies que se complementen i que fan que Onada doncs, continuï el seu projecte, continuï navegant a bon ritme. Bé, la veritat és que és real, veiem la gran feina que es fa, veiem el gran número d'autors, de llibres que aneu publicant en un any, més o menys, de quants de llibres estem parlant, què diteu? Doncs des de fa uns anys estem a un ritme d'uns 50-55 títols anuals, que per a un editorial de la nostra mida és una feina prou important. D'estos 50, més o menys meitat i meitat serien meitat de, diguem, del nostre territori i meitat ja més generals. Molt bé. Veiem, sobretot, també moltes col·leccions. Sí, sí. La veritat és que engegades en teniu moltíssimes i aneu sumant en este sentit. Quines podríem destacar, sobretot? Pues jo destacaria, en primer lloc, Imagina. Imagina és la col·lecció donada de l'àlbum infantil il·lustrat, que Gonçà Saben i Carló té un nom propi amb el premi, però volem sobretot incidir en este gènere, que és un dels més importants, perquè a fi de comptes el que estàs fent és aportar literatura als que seran els lectors del futur. Des del principi els estan oferint tota una sèrie d'històries, de narracions, de propostes, que el que han de fer és manejar-los una miqueta al gust, de donar-los una miqueta d'històries importants, que tinguin valor, que es facin pensar, que es facin reflexionar, però també que els divertisquen. I a través de l'àlbum il·lustrat, que és molt colorit, que crida molt l'atenció, és estimulant tant pel text com també pels propis dibuixos, i a la banda té també una vessant bilingüe. Intentem fer sempre àlbums que siguin català-anglès o castellà-anglès, perquè és el que també el que està demanant la societat, aquest coneixement plurilingüista. Tot això, doncs, anar d'Imaginar, jo crec que és un dels grans símbols que de fet, està present a la Fira Internacional de Bologna, que és de les més importants del món. Allí els llibres d'Imaginar estan presents. Molt bé, suposo que és un orgull, no?, també per a vosaltres poder estar en un lloc així tan representatiu. Sí, sí, la veritat és que sí. Més quan hem vist créixer tot aquest projecte des del començament, hem vist com anar desenvolupant-se i que estiga doncs, amb els millors il·lustradors del món, les millors edicions del món, doncs, la veritat és que és tot un orgull, per a què negar-lo. Tenim Imagina d'una banda, la secció infantil, diguéssim, i a banda, quines altres podríem destacar? I l'altra, que és el millor, una mica símbol o senyera, seria la col·lecció La Teca. La Teca és la col·lecció de gastronomia, que el seu interès és sobretot aportar el patrimoni culinari dels nostres pobles. Són receptaris doncs, de la clementina d'Alcanar, de la garrofa, dels pinxos de la cartofa de Benicarló, els arrossos del Delta, però que no es queda només en la part culinària, sinó que intenta explorar què és el que hi ha darrere,
com se feien les receptes, quins són els productes que s'han treballat, quina és la història de les persones que han treballat tots dos productes, els mariners, els llevadors, els arrossaires... És una mica, com dia aquell, de posar el paisatge en una cassola i ensenyar-lo. I és una mica difondre qui som a través d'una cosa que és tan important com és la gastronomia. A més, la gastronomia és una cosa que és local, però a la vegada també és universal. Tota la raó en això, jugar a esta doble vessant. Una mica com és el treball, perquè clar, ara suposo que ja es porta uns anys, ja hi ha un renom, ja ve un contacte, no?, amb autors, etc. Però suposo que als inicis tampoc no és tan fàcil, i el treball des de l'editorial, com comença? Sou vosaltres que aneu a buscar autors, són els autors que us venen a buscar vosaltres, és una mica de tot? Com és el treball? La veritat és que és una mica de tot. És a dir, n'hi ha des de projectes que s'impulsen des d'una edició, per exemple, llibres de cuina, que onada pensa que és una bona idea tirar això endavant i buscar les persones, els contactes més adients per a cada tasca i posar en marxa el projecte. També són gent que té un projecte literari, una proposta, que acudís a l'editorial, se reunís amb els editors, ho parlem i ho tirem endavant, si veiem que és d'interès i s'ajusta a la filosofia d'anada. Després també hi ha compromisos, com per exemple els premis amb els que col·laborem, Benicarlo és el més conegut, però també Tortosa, Almassora, Sagún, Pussol, Benicàssim, que col·laborem amb el desenvolupament dels seus propis premis literaris i editem les obres guanyadores. Molt bé, ara que parles de premis, mira, va bé perquè ara fa molt poquet es presentava a Benicarlo, este nou concurs de diferents premis literaris que es donen i que estan creant un referent, una excel·lència, diguéssim, a nivell literari dintre de Benicarlo. I n'hi ha diverses categories. Vosaltres sou els encarregats de fer després les edicions dels llibres guanyadors i suposo que també dona un prestigi, no?, i a la vegada, unes relacions extra, sortir moltes més col·leccions o no, de dintre d'aquests premis. Sí, amb els premis la veritat és que estem molt contents per l'aposta que ha fet l'Ajuntament i també la sort de poder col·laborar, de fer una miqueta l'assistència tècnica, també el procés d'edició, i no només s'acaba quan s'ha recollit el premi, l'autor està molt content perquè té el premi i el llibre és posat a la llibreria, sinó després hi ha tota una faena que és difondre-ho, de tota aquesta faena que s'ha fet, aquestes propostes, de mostrar-les a tot el món, sigui l'àlbum il·lustrat, però també la divulgació científica, narrativa memorialística, o el de llibre gastronòmic, que és el que va quedar desert en l'anterior edició, doncs portar-lo als fòrums que més poden interessar, fer tota la distribució. Realment és una feina bonica i ens agrada fer-la. I per posar una mica d'exemple de com continua aquest treball, una vegada el premi s'ha donat, se va fer el sopar literari, a principis de novembre a Benicarlo, van vindre els autors, com ha continuat després, en el cas, per exemple, de La maleta de l'avi, que és el que va guanyar el Premi Il·lustrat, que és una història fantàstica sobre la relació entre una xiqueta i l'avi, com tracta el tema de l'Alzheimer, que és un tema d'actualitat. Doncs bé, els autors han continuat amb aquest projecte i estan preparant, per exemple, una exposició, que ja han fet diverses presentacions, sobretot per Astúries, ells són asturians, i estan preparant una mostra explicant com s'ha dut a terme tot aquest projecte, com són els dibuixos, com s'atreveix la il·lustració, com s'atreveix els textos, i és una manera que continuï la maleta de l'avi més enllà del llibre. En els altres dos llibres, per exemple, L'única passió noble o Sobre l'alquimia de la vida, el que s'estan fent són presentacions, s'han fet presentacions a València, a Altea, que el que fa també és aquest missatge que va ara junt al Premi Ciutat de Benicarlo, també se mou per diversos àmbits. Molt bé, donar-li una continuïtat, que és important, que només ens quedem en salut el premi i ja està. És un cicle anual que no descansa en cap moment. Molt bé. És ben interessant. I bé, ara que començarem ja a ficar alguns exemples, alguns noms i tal, si et sembla, Òscar, podem començar en la representació d'infantils, anar una miqueta per gèneres i anar comentant, perquè ho dia al començar, és mes d'abril, segur que molts ja esteu pensant en quins llibres podem regalar, per exemple, per a la Diada de Sant Jordi o en alguna ocasió, i sempre és bo tindre algunes referències, i a més sabem que al nostre territori la gent és molt, no?, de comprar llibres d'aquí, d'autors d'aquí, quilòmetre zero, que és el que comentaves tu abans. Doncs bé, tindríem, per exemple, aquí un exemple de La maleta de l'avi, que és este que tu comentaves, guanyador del premi de l'any passat, encara que suposo que els anteriors també els teniu i els aneu promocionant, este d'una banda.
No sé si el Gripau Estanislao també entraria dins del gènere infantil o què? Sí, sí, sí. I altres poemes, que la poesia també és un gènere, no, dels que costa una mica. Què més podries dir, este? Bueno, pues el Gripau Estanislao té la doble conjunció de que és un llibre del nostre territori, fet per gent del territori, però que a la vegada és universal. Uh-huh. És una història universal que és a partir de simpàtics animalets. Pues, en el cas del Gripau té l'honor d'estar a la coberta, però també hi ha una formiga, una gallina, pues són animalets que els passen coses, i els passen coses en forma de poemes. I són animalets valents, són animalets curiosos, i pues, que convidem al lector pues, a que descobrisca què és el que li passa. Són contes, a més, que tenen la vessant de que són tant per a llegir-los com per a ser llegits. En el cas de la poesia, millor encara, perquè recitar poesia, la veritat és que és tot un plaer. I si són poemes tan divertits com aquests, pues, jo crec que estic segur que els més menuts s'ho passaran molt bé. També, com comentava, pues, té la versió en anglès al final, i a més té una particularitat, que és que les il·lustracions que les ha fet Clara Codina és una il·lustradora de tan sols 14 anys, que és crec que és el seu primer treball publicat, i ha fet un treball fantàstic. Però sí, realment, perquè déu-n'hi-do. Sí, ha fet un treball completament professional, que no ha d'envejar res a il·lustradors d'ofici, i s'acompanya, a més, com molts animals són papiroflèxies, que les ha fet Susana Bacardi, i tot això ho arrodoneix els textos de Montse Boldú, que és una xica de Tortosa, que bé, doncs, ens ha portat aquest projecte que el considerem molt interessant, i és una de les grans apostes donada per a aquest Sant Jordi. Molt bé, per tant, tindríem aquí una bona obra, eh? A més, veiem la vostra presència a Facebook, a Twitter, evidentment en pàgina web. M'agradaria, abans de seguir en altres llibres, fer una miqueta també de referència, no? A l'apartat de xarxes socials, a l'apartat d'esta presents al món a internet, perquè no sé si això al final també es nota i afecta d'alguna manera en negatiu a les versions impreses dels llibres. Bueno, potser xarxes socials, etcètera, no té tant a veure, però bueno, una mica agafant el fil este d'e-books, etcètera. No, en el nostre cas no ens afecta molt. També sobretot perquè els nostres llibres són només en paper. Els e-books els estem començant a treballar, però encara no hem fet un salt massiu a publicar en digital. I sobre xarxes socials, doncs, avui en dia són inevitables. S'ha d'estar... A més, ens ajuda també a tindre una comunitat, a tindre aquest feedback amb els lectors, que ens fan també suggeriments, ens diuen doncs, que els agrada, quines coses preferixen, i és mantenir sempre una comunicació oberta amb el públic, jo crec que sempre és molt interessant. Molt bé. Seguim, anem a agafar una miqueta d'aquí d'allà. Este sobre Manuel Milian Mestre ens dies que és l'últim que acabo de treure del forn, com aquell que diu. Està encara calent del forn, i és pues, la biografia de Manuel Milian Mestre, que no necessita presentació, és Morella Universal, i està dins de la col·lecció Gent Nostra. Gent Nostra és reivindicar les nostres persones, les persones que en aquest territori nostre pues, estan destacant, i és una miqueta també de reivindicar-los, de mostrar que la gent d'ací també podem ser universals. Van començar amb Carles Santos, que tampoc necessita presentació, i Manuel Milian és el segon volum d'aquesta col·lecció, que l'ha fet l'entrevista Josep Manuel Snabdón, professor de Benicarló, també prou conegut, i és una conversa que mantenen de Manuel Milian i Josep Snabdón, en què Manuel Milian pues, va contar una mica la seva dilatada trajectòria en la política, en el periodisme, en la societat, i al final pues, també hi ha un ànex fotogràfic, jo crec que és molt curiós, amb totes les personalitats que s'han fotografiat amb Manuel Milian. I bé, pues, és una de les novetats que tenim per aquest Sant Jordi, se presentarà pròximament en diversos fòrums, pues, en Castelló, en Benicarló, i pues, segueix una miqueta la filosofia que comentàvem d'Onada, de difondre el nostre patrimoni des de totes les seues vessants, i també les persones són vessants de patrimoni. Molt bé, així que en aquesta col·lecció tindríem de moment Carles Santos i Manuel Milian Mestre. Sí, i la idea d'anar sumant? Sí, això són la part valenciana. Després tenim una altra part, que és la catalana, que tenim, pues, tenim a Gerard Vergés, el conegut poeta, també a Manuel Pérez Bonfill, a Joan Panisello. Tenim personalitats, en aquest cas, més lligades a Tortosa, a la ciutat de Tortosa. Molt bé. Bueno, sobre Manuel Milian Mestre, que ja ho comentava Òscar, no, quasi no necessita presentació, veiem aquí a l'índex que parla dels seus orígens, a Forcall, a Morella, no? Vull dir, és... Sí, és un recorregut per tota la seva vida, pràcticament des del seu naixement fins a l'actualitat, i sobretot de la manera que ho conta i que ho fa molt ameno. És un llibre que enganxa, que jo crec que comences a llegir-lo i no t'atures,
I a més, és que jo crec que te l'imagines que te l'està contant ella. Col·laboració als mitjans, etc. Òscar, te'ls llitges tots, els que editeu? Aquest honor el té la meva companya correctora Rosa, que ella sí que al corregir-lo, ella se'ls mira, se'ls remira, i bé, però la veritat és que molt sí que m'agrada llegir-los, al marge de per la pròpia feina, sinó perquè la veritat és que m'agrada, és que m'agrada. Molt bé. Hem començat infantil, biografia, no sé si tenim algun altre que podem incloure dins d'aquí o passaríem ja a algun altre gènere o... Pues, si mantenim una miqueta el que és el territori, tenim per exemple este llibre del paper moneda, que és una cosa molt curiosa. És un estudi que han fet Joan Beltran Reverter i Julio Lleput sobre totes les monedes i bitllets que es van fer a la comarca del Montsià durant la Guerra Civil. És partit d'una col·lecció que ells tenien i bé, el que han fet ha sigut escanejar tota aquesta col·lecció de bitllets, sobretot bitllets, i catalogar-los i fer una descripció, que això també és com se va fer durant la Guerra Civil, en aquells moments que hi havia escassedat de moneda, com els propis ajuntaments van posar en marxa els seus propis bitllets i se van difondre entre la població. I és treure la llum aquesta part també de la nostra història. És un llibre molt curiós, a més s'han reproduït els bitllets a color, quasi a mida real, que li dona un llibre molt d'una edició de qualitat. També de cuina, que comentàvem abans, este és un dels llibres estrella dins de la teca, és la pastisseria i la cuina de la Garrofa, que bé, la Garrofa, com se sap, ha estat denostada durant molts anys, era la xocolata dels pobres, però d'alguna manera... Realment. Però a partir de cuiners, de restauradors, de la Fundació Alícia, que són una fundació que es dedica a investigar sobre la cuina, li estan retornant la fama, s'està demostrant que la Garrofa pot ser un ingredient d'alta qualitat, és molt saludable i que pot estar pràcticament en totes les receptes, allò que el cuiner, la creativitat del cuiner dona de si. I han fet tota una sèrie de receptes a partir de la Garrofa que bé, se poden seguir o poden servir per a una mica començar a crear, inspirar al cuiner o a la cuinera a que creï les seves pròpies receptes en Garrofa. Este llibre va guanyar el Premi Gourmand, que és un dels més importants de llibres culinaris i està reconegut pel treball que han fet tots els agents que han implicat. Molt bé. A mi ara em venen a la ment a tres llibres al voltant de la gastronomia que heu editat des d'Onada. A més, sempre molt acurat. Quan parleu, per exemple, d'olis o relacionat, fent una introducció molt important, no?, sobre primer l'arbre, sobre el producte, després amb les receptes, sempre molt visual, en unes fotografies de molta qualitat, aposteu, no? Però això sobretot en les qüestions molt visuals, molt ben organitzades... Sí, esclar, un llibre de cuina ha d'entrar per la vista. Un llibre de cuina és que a l'obrir-lo a migdia ja t'entren ganes de menjar. I si l'aposta d'Onada per aquesta col·lecció és per l'alta qualitat, la tapa dura, fotografies, el més professional possible, el tractament dels productes, de les receptes, amb gent que realment coneix de què va el tema, són historiadors, són experts en gastronomia, i en tot això intentem que cada llibre de la teca, i bé, cada llibre en general, sigui una cosa única, una cosa digna de tindre el salvo. Molt bé, doncs vinga, aquí teniu també l'aposta per als que sou cuiners, que us agrada tot este món, que cada vegada n'hi ha més, i sobretot la part més dolça, doncs bé, el tema de la pastisseria i cuina de la Garrofa, a més també em ve al cap el de la Clementina d'Alcanar, també un sobre els dolços, si no m'equivoco, de la Sénia amb les germanes Almuni, que també van... Que també va guanyar el Premi Gourmand, el Premi Gourmand també el va guanyar la cuina de la Sénia, i després també un de la cuina del Delta de l'Ebre. Sobretot són receptaris d'aquí del territori, la Sénia, Benicarló, Vinaròs, perquè tenim tot aquest patrimoni que està una miqueta amagat i amb el llibre com a eina, però el que fem és treure-lo tot i també portar-lo a llocs que a millor poden parèixer que no arriben, però que també Barcelona, València, i que a través del llibre és una mica de fer d'ambaixadors de la nostra terra. Molt bé. Seguim endavant i bé, aquí tenim els dos llibres els que vau editar dels Premis de Literari Ciutat de Benicarló de l'any passat. Tenim el d'àlbum infantil il·lustrat que ja comentàvem abans, el de gastronomia que en aquest cas va quedar desert, i després el de narrativa memorialística i el de divulgació científica. Comencem per la narrativa memorialística, que soc més de lletres. I Òscar, explica'm també una miqueta d'aquest llibre. Doncs bé, el que ha fet aquí Joan Garí és un assaig, l'assaig més pur, l'assaig com a reivindicació del gènere, i Joan Garí el que fa és, ell aprofita un viatge que fa a Occitània per a buscar les arrels de Michel de Montaigne. Michel de Montaigne és l'impulsor del gènere de l'assaig com a gènere literari,
i se'n va a la que és l'hereva dels terrenys de muntanya, que és la Madame Malherbes que apareix al subtítol. I a partir d'aquesta trobada ell fabula com una conversa que manté amb ella i en el que intenta explicar com és el país dels valencians, fent referència a un altre sagista universal com és Joan Fuster. Llavors, en aquesta conversa entre el Montaigne i Joan Fuster, doncs Joan Garí el que fa és una lúcida reflexió sobre la història contemporània dels valencians, com és la societat valenciana, els problemes socials, culturals, de tota índole que ha tingut en els últims 30-40 anys. I és un llibre prou aclaridor per una mica reflexionar sobre què som. Cap a quin públic aniria una mica encaminat a això? Jo crec que és per a públic que sobretot vol pensar. Uh-huh. Li agrada el tema de les identitats, com és la nostra societat, com ens veiem els valencians, i a partir d'ahí reflexionar sobre aquesta condició. I Joan Garí una mica també fa el mateix, es posa els seus pensaments i convida el lector a refutar-los o a fer-los seus. Molt bé, perfecte. Doncs bé, aquest és un dels premis, L'única passió noble, també, pues, per què no? Encara tant este perfil, sí. No? De persones que els ha de pensar, que pues, bueno, són, almenys de la identitat, del territori, conèixer una mica els orígens, pues, important també este llibre. Sí, val a dir que és un assaig, però el llibre del Premi de Memorialística està obert a diaris, a dietaris, a biografies. És molt ample, en aquest cas va guanyar un assaig, però podria guanyar un altre generitari perfectament. Molt bé, no està relegat a que sigui assaig, pot ser en qualsevol altre tipus de gènere. Passem al de divulgació científica, també va ser premi en estos premis Ciutat de Benicarló, en este cas sobre l'alquímia de la vida. Què buscava este? En este cas també és una conversa, estos premis van anar una miqueta sobre converses. I tenim aquí a la coberta els dos protagonistes, faltarà un tercer que no l'explicaré, qui vulgui saber lo que llisca el llibre, i tenim així a Xavier Vendrell. Xavier Vendrell és un genetista, és un dels genetistes més importants arreu del món i és valencià, i Joan Borja, que és l'autor. Joan Borja és un comunicador científic i bé, li va arribar la notícia de la tasca que feia Xavier Vendrell i va decidir entrevistar-lo i fer una entrevista sobre la vida, sobre la vida en general, què és la vida, la genètica, la bioètica, i a partir de tots aquests temes pues sorgís una conversa molt amable, molt, molt entretinguda, que posa sobre la taula qüestions científiques, però també qüestions humanístiques de tota índole. I jo crec que no cal ser de ciències per llegir-lo, qualsevol disfrutarà amb esta conversa, que a més tracta un tema que està de plena actualitat, com és la genètica, cap on va la medicina, cap on va la ètica, i jo crec que agradarà a tot el món, no només amb els interessats més en la divulgació científica, sinó al lector en general. Molt bé, per tant, llibre prou divulgatiu, sí, sí, és molt assequible, a més està molt ben explicat. El Xavier Vendrell és un gran, s'ha de desplegar com un gran divulgador científic, ho explica, la seva disciplina, que pot ser molt complicada, la fa a l'abast de tothom, ho fa molt fàcil, molt entendible, i a la vegada és molt il·lustratiu. Molt bé, ja ens agrada, que de vegades aquests llibres, si no, se'ns fan una mica feixucs i això ja... És que també és la intenció de que no se quede només en la Torre d'Ivori, sinó que arribi a tots els públics, sinó que el coneixement se difonga, que al final és el que interessa. És el que busqueu. No sé si tots aquests que ens queden ja seria novel·la o no. Sí, són novel·les excepte un, el de Joan Fuster, que se mos ha colat per aquí. Enguany és el 25 aniversari de la mort de Joan Fuster, és una mica s'està celebrant doncs, l'any Fuster, i des d'on ara hem fet aquesta antologia, que l'ha fet Salvador Vendrell. Salvador Vendrell és un autor de Sueca que ja ha fet diverses adaptacions, i doncs, ell ha agafat una sèrie d'assajos, també parlem d'assajos de Joan Fuster, i ha fet un compendi que una mica doncs, demostra que el pensament de Fuster, tot i haver passat les dècades, continua vigent i continua tan fresc com el moment que es va escriure. És un llibre que està pensat sobretot per a instituts, per a treballar a les aules, però bé, jo crec que qualsevol persona que estigui una miqueta interessat en la figura de Joan Fuster i no l'hagi llegit molt, jo el recomano perquè són textos que són molt curts, se poden llegir en qualsevol moment, és a dir, pots començar a llegir-lo, descansar una mica, el torno a llegir, no perdo el fil, i com canvia molt de tema també se fa molt amè. Molt bé.
La veritat és que Benicarló enguany, al voltant de Joan Fuster, organitzarà també diverses activitats, precisament per aquesta commemoració que hi ha. Així que, qui sap, a lo millor també es compra el llibre, s'interessa per Joan Fuster i al final pot acabar participant en també moltes altres activitats que s'organitzen. Per tant, Joan Fuster, per a jovens o per a públic per a en general, qualsevol, per a qualsevol. Qui, per a qui agrada. Per a tot el que se sentirà jove. Molt bé, doncs pues vinga i seguim endavant. I bé, doncs pues aquí ara estem, ja entrem al ja estem espigolant, estem espigolant prou i mos queda novel·la. I tenim dos autors que són del nostre territori. Este precisament es va presentar fa molt poquet a la Sénia. A la Sénia se va presentar, així d'on és l'autora, Marta Tenas de la Sénia. I bé, ella és una autora, podem dir novella, apenas crec que és el seu segon llibre publicat, i ens ha portat una novel·la de sentiments, una novel·la emotiva, que parla d'uns personatges que patixen, que viuen, que s'estimen, hi ha morts impossibles, però també hi ha una part de memòria històrica, de com la guerra civil, la postguerra va afectar a moltes famílies i pareix que no al llarg del temps aquestes afeccions han continuat i s'han enquistat i el llibre va una miqueta de tot això, dels sentiments però també de la memòria històrica. És un llibre que val la pena llegir i que també demostra que no cal, no hem de mirar mal els autors de la nostra zona per ser de la nostra zona, no hem de pensar que per ser del nostre territori seran pitjor que els grans autors, no? Han de pitjor qualitat, més d'estar per casa, no. Són autors seriosos, són autors rigorosos, són autors que poden fer obres literàries que enganxaran a la majoria dels lectors. Molt bé, de fet aquí veig ella professora a la URB o professora associada a la URB, va estudiar filologia hispànica, bueno, la veritat és que ja porta, com tu bé dius, dos o tres llibres i... en un bagatge, no, ja? Sí, bagatge. Que no venim aquí... I és molt coneixedora de la literatura i bé, ara s'ha llançat l'aventura d'escriure i ha començat amb molt bon peu. Molt bé. Tots els colors del vent, doncs mira, també a nivell de portada aquest llibre és molt atractiu, per cert, que és un dels que s'ha presentat últimament i a mi la portada és una de les que se m'ha quedat. Bueno, doncs ja sabeu, una altra recomanació per a aquells que potser no teníeu idees per a Sant Jordi i ara ja podeu començar a tindre algunes. Seguim en Esteve, que el tinc... Bueno, no, seguim en els autors del territori. Autors del territori. Josep Maria Tibau, de Tortosa. Josep Maria Tibau, a Tortosa. Jo crec que és l'escriptor de Tortosa, que ara que és de Cornellà Montsant, resident a Tortosa, però és un autor que a més fa molta divulgació de la literatura, té el seu programa de televisió, té el seu blog, les xarxes socials, és molt actiu, i en aquest cas, en La vida darrere l'aparador, que és la novetat amb la que portem enguany, ja havíem publicat un altre llibre abans amb ell, és un curiós experiment. Ell va a 15 botigues de Tortosa, botigues de tota mena, d'esports, de roba, i se dedica a observar. Ell observa a les dependentes, observa els dependents, observa els clients, la publicitat, els productes, i segons va observant, ell va pensant i va creant tota una sèrie de relats. Té molt bona mà per als relats, és el seu gènere que més excel·lix, i a partir d'ací pues, naix un llibre que és prou curiós, però també prou entretingut. I a més que no cal ser de Tortosa, encara que les botigues són molt arrelades a la ciutat de Tortosa, jo crec que són històries universals que qualsevol botiga, qualsevol poble segurament se veran reflectides. Molt bé, se pot extrapolar una miqueta a tot arreu, sí, no? Sí, al final? Sí, sí. Perfecte, doncs pues vinga, un altre, Josep Maria Tibau. I per cert, aquí veia a dintre de tot dels números que s'inclouen, Xarxa Prima, d'Amàlia Roig, Prima. Que per cert vaig tindre l'oportunitat un dia d'entrevistar-la, també ella havia fet un treball molt important, la que comentaves, sí. Havia anat de botiga en botiga, ella havia anat, no? D'artesans. D'artesans. Havia treballat els artesans, i veia que també una espècie de història de ficció, però també era crònica periodística, una proposta molt interessant i que ha funcionat molt bé. Des que es va presentar, si no m'enganyo, a finals del 2015, és un llibre que està rodant molt bé. Perfecte. I ara ja entraríem en els de narrativa, però que són autors ara és, ja... Seria més novel·la, més genèrica, ja no m'ho senyiríem a la qüestió de territori, i són les propostes de novel·la que tenim per aquest Sant Jordi. En Sant Jordi sé molt de tot, però jo crec que sobretot la novel·la és la reina, la categoria reina és la novel·la. I bé, doncs, a part de les propostes de Marta Tena i de Jesús Maria Tibau, també tenim estos tres autors, que Jeroni Muñoz, que és de Manresa, Carles Peñarroig de València i Maria Lluïsa Moros de Reus, doncs són tres autors diguem, del territori més estès, doncs, que també s'han aportat les seues propostes. Este que precisament és Premi de Narrativa Ciutat de Sagunt, El pensament viatger, de Carles Peñarroig, una miqueta, què podríem destacar del llibre?
Però és que, com diu el seu títol, és un pensament viatger. Són pensaments de molts personatges que se van entrecruant a una gran velocitat. És un llibre que s'ha volgut escriure un ànim d'agilitat, de ser intrèpid. I bé, són històries quotidianes, però narrades no pel que diuen els personatges, sinó pel que pensen els personatges i com a través dels pensaments se van trobant entre si. Molt bé. Canviem el de Jeroni Muñoz, el Torb sobre el mar, que també és premi de narrativa a Vila de Puçol. En aquest cas és de Puçol. I bé, doncs el Torb sobre el mar és una novel·la sobre, també sobre sentiments, sobre emocions. Partís de la mort d'un fill i com aquesta mort del fill afecta a la relació d'un matrimoni. Mentre una part de la parella se tira la introspecció, l'altra part necessita treure-lo fora i una mica vol explorar com els dolors, les tragèdies afecten a les persones. Molt bé. I el retorn de l'Àngela, que veig que és el número 49 de narrativa, és dels últims que heu tret? O... El 50 arribarà pronta, 50 arribarà jo crec que en una setmaneta ja el tindrem, ja és el micentenar, és la primera col·lecció que arriba al micentenar i la veritat és que estem molt contents perquè estem una mica que el projecte s'ha consolidat. Clar. Bé, en el cas del retorn de l'Àngela, Maria Lluïsa Amorós és una de les grans autores de Reus, a Reus té molts de seguidors, i el que conta és, són quatre amigues, una d'elles és l'Àngela, juntament tres amigues, per causes del temps s'han distanciat, s'han separat, i ja en la maduresa de la seva vida pues, se retroben, i en aquest retrobament és quan sorgeix tot el que han estat la seva vida, el que han estat les seves vivències, i també encara que estiguin a la maduresa, el que els queda per viure, com afrontar lo bo, però també com afrontar lo ruïn que puga vindre. Molt bé. Bueno, déu-n'hi-do, el repàs que hem fet extens a tota aquesta pila de llibres. La veritat és que sí, que pareix que no, però se van acumulant i és una producció important, sí. Pues sí, perquè ara comentaves, al voltant d'una cinquantena de llibres per any, no? Per any, i sí. en molts gèneres diferents, en aquestes diferents col·leccions, i suposo que en la voluntat de seguir treballant i anar sumant molt més, no? I seguir en aquesta filosofia que us caracteritza. Sí, els projectes no s'aturen, tenim molts projectes encara que han de vindre, molts d'ells molt il·lusionants, i bé, doncs esperem que també siguin il·lusionats per al públic. Molt bé. Però nosaltres esperem haver fet una tasca important de, jo què sé, el millor d'algunes persones, ho dia abans, que estaven indecises, que no sabien molt bé què triar. Doncs aquí tenim alguns exemples, veiem un sortit important i a més en una editorial del territori, en autors del territori, en temes del territori, que al final ens agraden. És una mica com el periodisme local, no? Que el que busquem és això, la proximitat, les persones, les coses que coneixem, que ens són a l'abast i al final és el que crida l'atenció. Clar, és que aquesta part de que és nostra també la sentim més com a pròpia i quan llegim una història que és del nostre poble o del poble del costat la sentim una miqueta més com a nostra perquè també són els nostres veïns, són els nostres carrers, és la nostra parla, els nostres referents, els nostres símbols i també això hem de fer símbol, hem de fer bandera d'allò i defendre-ho fora del nostre territori i així tenim grans històries que contar, no les quedem per a nosaltres, nosaltres les hem de disfrutar però també les hem de portar a tot el món. Molt bé. Bueno, doncs Òscar, la veritat és que ha estat tot un plaer, eh? Esperem que aneu treballant en onada i que puguem tornar a repetir entrevistes, recomanant nous títols i una mica, doncs bé, coneixent molt més del nostre territori. Òscar París, representant d'Onada Edicions, tot un plaer, com dia, hasta la pròxima i moltíssima sort en tots els projectes. Moltes gràcies per tot. Thank you.